Bon dia a tots, manco. Soc un valencià cabrejat. Vull porte dos paraules, no una, del meu diccionari. Una és pancaespanyolistes. I qui són estos? Pues són els que no se cansen d'ofrenar contínuament. Un dia a ponent, un dia a tramuntana. Però ells diuen que només ofrenen a ponent. No deixen de vendre'ns contínuament, una i una altra volta al nord. Exemples d'aquest tipus de gent? Pues a Plana, Camps, la mateixa Català. Nos venen contínuament per a poder pujar en els seus partits de cara als seus amos. Però, com dic, ofrenen a ponent i nos venen a tramuntana. Per tant, pancaespanyolistes. I l'altra és panespanyolistes. Són els que consideren el valencià de paletos. Odie tot el que sona a valencià. Me pareix molt bé que només vulguin ser espanyols, però no respeten el que no pensen com ells. Incapaços de lluir una real senyera el 9 d'octubre, on anem a arribar? Una senyera. I que no nos poden ni veure als valencians. Som paletos. I per acabar, una cita de Frederic Feaces. La nació valenciana és una nació militarment ocupada, políticament sotmesa, econòmicament espoliada, lingüísticament substituïda, ideològicament colonitzada i artísticament despullada. Au, cacau.